Avui som a Penelles, a la comarca de la Noguera, amb 420 habitants. I després anirem a Castellserà, a la comarca de l'Urgell, que en té 961. Penelles és un museu meravellós a l'aire lliure. I és que té més de 100 murals a les seves parets. I per això es celebra cada any el Gargar Festival. A Castellserà hi ha el laberint del blat de moro, 3 hectàrees i 2 quilòmetres de passadissos on has d'intentar trobar la sortida. I també hi ha la Casa dels Àngels, la casa del mag Lari, una casa encantada amb molt d'encant i que hi té una de les col·leccions més originals del món d'objectes de Michael Jackson. I visitem l'Escola Futbol Urgell, l'EFU, fundada l'any 1995 i que agrupa 6 municipis: Bellcaire d'Urgell, Anglesola, Tornabous, La Fuliola, Castellserà i Penelles, separats per 20 quilòmetres i units pel futbol base. Tenen 10 equips i 114 llicències. Coneixerem més d'aquest peculiar club mentre veiem amb imatges el més destacat del futbol català del cap de setmana, començant, com sempre, veient com ha anat a la jornada dels equips catalans de primera, segona i tercera federació. Avui som al camp municipal de Penelles, on hi juga l'EFU, i estem amb el seu president, el Gerard Agudo. Gerard, què tal, com estàs? Hola, molt bones. Escolta, molt bé, moltes gràcies per estar aquí. Explica'm primer aquesta singularitat que trobem, perquè vosaltres veu ser dels pioners en fer això d'unir diversos municipis en un sol club. Com va anar això? Mira, l'escola es va fundar el 1995. En aquella època, més o menys abans del 95, la majoria de municipis d'aquelles zones rurals tenien el seu propi equip, futbol base, etc. Però ja es començava a notar que hi havia una certa complicació per cobrir plantilles. Llavors aquí els fundadors de l'EFU d'aquella època, jo crec que van tindre un punt de visionaris i van dir, escolta, anem a ajuntar una sèrie de municipis i anem a fer una escola una mica per compartir despeses, etc. I així va néixer l'EFU. I jo crec que a la província de Lleida és el primer club mancomunat, diguem. Sí, així va néixer, el 95. I ara hi ha 6 municipis que formen aquest club, amb 6 camps de futbol. Correcte, jo t'explico, sí. Realment tenim els equips repartits en 5 camps de futbol diferents, però dins de l'escola hi ha 8 municipis. Hi ha 2 municipis que són Bellmunt i Montgai, que no tenen camp de futbol, que ho cedeixen a l'escola, però que formen part de l'escola, sí. Llavors, clar, són municipis molt petits, que no arriben ni a 1.500 habitants cada un. La unió fa la força, en aquest cas, no? Per tant, aquí la idea, sobretot, és aquest pensament d'intentar anar tots junts a una, no? Correcte. Per mi, la major complicació que tenim com a escola és que no tenim un municipi gran que actuï de referència i que pugui assumir inversions importants, etc. Llavors, estem obligats, sí o sí, a unir-nos i a compartir despeses i a fer el que puguem per aconseguir una escola, diguem, sostenible, no? Clar, és molt important això que em dius ara del consens, que estem tots... Ho dic perquè, per començar, això sí que és obligatori, tots sou pares i mares per fer la junta directiva, no? Molt bé, sí, els estatuts que no s'han canviat des del 95 obliga que per formar part de la junta has de ser familiar d'un jugador, has de ser pare o mare d'un jugador. Llavors, tenim una junta de 10 persones, d'homes i dones, de mares i pares, i sí, tots som pares i mares de jugadors. Tu ets pare de 2, oi? Correcte, sí. De jugadors, i fins i tot tu fa un parell d'anys que ets president del club, i has introduït també les comissions, això que deies ara, és important el fet de delegar, no? Molt bé, sí. Sí, perquè de fet és un dels luxes que tenim, que tot és escola petita i municipis petits, tindre una junta de 10 persones, que al final és el 10% de les famílies com a representació, que és molt, i parlant una mica amb la resta d'escoles, tenim una representació de junta molt gran. Llavors, per això, per fer partícips una mica tots els membres de la junta, hem creat una sèrie de comissions per àrees, l'esportiva, l'econòmica, instal·lacions, roba, equipaments, etc. I ens reunim un cop al mes i ho posem tot en comú i fins a l'altre mes cadascú fa una mica el que li toca a la seva àrea. Clar, deies que hi ha 5 camps, ara aquest, per exemple, l'heu recuperat fa poc, no? Aquest camp de Penelles, que també és una cosa molt interessant de dir, ostres, anem a recuperar i a intentar aprofitar el camp municipal, no? Sí, perquè fins l'any passat
Havíem de compartir camps amb els equips locals de cada un dels municipis, els equips amateurs, i l'any passat vam pensar que seria una bona idea que tot el futbol 7 estigués en aquest camp on no hi havia cap equip amateur. Llavors era un camp que estava abandonat des de feia molts anys, desenes d'anys, i es va proposar, a nivell d'Ajuntament van dir que ok, i l'any passat va ser el primer any que més o menys el van anar a condicionar, aquest any s'ha millorat, i l'any que ve esperem que fins i tot que el tinguem més condicions. Aquest creixement, perquè gaudeix l'escola d'una bona salut, també marcada per una sostenibilitat, de dir, ser realistes de hi ha el que hi ha d'infraestructura, i la gespa natural també és una despesa i un cost important. Sí, de fet, un dels hàndicaps que tenim ara és que ens convé treure més jugadors per fer plantilles més grans i per doblar algunes categories, etc. Però és difícil perquè gairebé no sabem ni on col·locar-los. Perquè jugar a diversos equips en un mateix camp, els camps se fan molt bé, llavors estem en aquest punt mort de que ens convé créixer, però ojo, ho hem de fer, diguem que de forma sostenible. Llavors, la clau, diguem, per poder fer aquest salt seria, sens dubte, tindre un camp de gespa artificial, que és el que tenen la majoria d'escoles, i al no tindre aquest municipi de referència gran, doncs a nivell d'inversions costa, però és el que hem d'aconseguir. Clar, anava a dir, no? Com són les relacions amb els ajuntaments, que suposo que també hi han d'ajudar, no? Això és un camp municipal, no? I com es pot fer aquest pas, aquesta carta als Reis, encara que hagin passat fa poc, d'aconseguir aquest camp de gespa artificial. Sí, de fet tenim reunions amb 3 o 4 municipis que són els que ens transmeten que estan més interessats a fer una inversió com aquesta, i jo crec que estem a prop. I de fet ens fa molta falta, però encara hem de picar una miqueta més de pedra, però ens fa molta falta, o sigui que des d'aquí... Doncs va, a veure si ens escolten, i fem una mica de pressió. Gràcies, president. Merci. Nosaltres coneixerem més aquesta escola, però ara el que volem fer és veure com els hi ha anat als equips catalans femenins aquest cap de setmana en categoria nacional. Seguim aquí a Penelles, estem ara amb el coordinador de l'escola, que és el Miqui Martínez. Miqui, bé, tu vas estar aquí des de debutant fins a de tot, vull dir que has viscut això, el club l'has viscut des de la fundació. Quan se va fundar vaig ser la primera fornada de babies de l'escola, em va tocar a mi, jugava amb el meu germà, ja jugava, i fins a acabar juvenil. Clar, i vas anar a Tàrrega, has sigut entrenador del Tàrrega, i ara has tornat i et trobes amb coordinar un club amb aquesta singularitat, que són diversos municipis jugant en diferents camps, no? Bastant mal de cap, bastant trencaclosques, que diguem. Clar, pensem que no tots entrenen al mateix camp, hi ha molts pares, els pares hi ha més d'un germà, i el traspàs d'un lloc a l'altre hem de coordinar els horaris. Feu bastant quadrat tot perquè doni temps d'arribar d'un camp com per exemple Penelles, anar a entrenar a la Furiola o anar a tornar a Bous. Clar, hi ha la part positiva, que és aquesta, que són municipis petits que poden tenir l'opció de jugar amb grans equips, allò amb companys, però hi ha la part aquesta complicada que és la logística, no? Que és el gran trencaclosques. Sí, és el més mal de cap que hi ha en aquesta escola, la solució és gespa artificial, perquè tots ho englobem en un camp i ho solucionaríem, però és veritablement trencaclosques, com dius tu, perquè ens hi barallem molt amb la Junta i jo personalment, amb fer horaris al juny, perquè depèn de les famílies, de l'edat que pugen, si són debutants, si s'apunten gent nova, si no, és veritablement trencaclosques, com dius. Clar, i llavors, un cop ja més o menys el anem resolent i anem fent que entrenin, quina és la metodologia? Què els hi voleu transmetre als diferents nens i nenes que juguen a l'escola? Nosaltres, veritablement que s'ho passin bé, que disfrutin. Nosaltres, per exemple, no separem per nivells. És una cosa que des que es va començar l'escola que ho tenim, com aquell que diu, prohibit. Separem per edats. Per exemple, aquest any que tenim 2 benjamins, primer i segon any. És igual el nivell ni la categoria. I aquesta metodologia també té els seus èxits esportius, perquè aquesta temporada, per exemple, hi ha hagut el prebenjamí, hi ha hagut benjamí, s'ha guanyat la Lliga, a Villarreal que ha guanyat un títol, vull dir que també dona els seus fruits esportius, no? Sí, aquest any el prebenjamí, després de molts anys, va guanyar el campionat de Lliga, amb el benjamí
vam anar a Villarreal, vam guanyar la fase de consolació i el nostre jugador va ser el Pichichi Carai. de tot el torneig i vam tindre l'opció de pujar a preferent, vam renunciar per les instal·lacions que tenim. Clar, això és interessant, eh? És a dir, també és important aquest punt de tocar de peus a terra i de dir, escolta, per molt que haguem pujat, sabem que tenim el que tenim i no volem estirar més el braç que la màniga, no? Podem jugar a primera, com aquest any l'Aleví, que ha pujat a primera i l'hem concedit a primera, però jugar a preferent ja no hi podem jugar, podem competir, però el terreny de joc és el que ens fa tirar enrere de cara als nens i als clubs rivals que han de vindre a jugar aquí. Podem pujar una miqueta més el llistó, tenim el que tenim, però també ens agrada pujar el llistó i competir amb els equips grans de per aquí Lleida, de tu a tu. Clar, i fins i tot amb un punt d'afiliació que va variant. Això també és una singularitat divertida amb els primers equips d'aquests pobles, no? Correcte, com que la nostra escola la formen tants pobles i tots tenen equip amateur, la majoria, doncs cada any el juvenil l'ha afiliat amb un equip diferent. Aquest any, per exemple, estem amb la Furiola, amb l'equip de tercera catalana de la Furiola, i l'any que ve, en principi, toca Castellserà, que és segona catalana. Clar. Molt bé, ostres, interessant. Doncs molt bé, Miqui, gràcies per explicar-nos més curiositats d'aquest singular club i escola amb aquesta meravellosa feina que feu. Nosaltres ara el que volem veure és com ha anat el cap de setmana en els 3 grups de la primera catalana. Sara, pots venir un moment? Què tal, com estàs? Bé. Sí? Veig que vas amb guants, fa una mica de fred aquí, Però bueno. Molt bé, escolta'm una cosa, tu ets infantil, de primer any, tens 12 anys i estàs aquí entrenant amb nens, no? Com és això? Bueno, mira, és divertit. Sí, no? Tu, des de ben petita que vas començar a jugar a futbol i sempre has estat amb nens? Sí, sempre. I això que aquí a l'escola hi ha també equip femení, però tu has preferit jugar amb nens? Sí. I això com és? Veus que el nivell potser... No, perquè també hi ha tots els meus amics del col·le i tot. Clar. I doncs, mira, m'agrada estar amb ells, jugar amb ells. I des de petita que jugo, doncs m'agrada. Tu ets de la Fuliola, no? Sí. I llavors vens entrenar aquí a Castellserà. Sí. I llavors m'han dit fins i tot que hi ha dies que has entrenat amb el cadet, i estàs entrenant... Aquests són més grans que tu. Sí. Et vaig ajudar també als partits. Bé. Sí, t'agrada això del futbol des de ben petita que volies jugar a futbol, no? Sí. I molt bé, de què jugues? Jo de lateral. Ah, molt bé. Bueno, jo a vegades també em fico de pivot, però... Molt bé, escolta'm una cosa. Tu suposo que t'agrada jugar a futbol i també t'agrada mirar-lo. Sí. Quins són els teus referents de futbolistes? Bueno, doncs l'Alexia Putellas. Ah, molt bé. El Messi. Sí, què t'agrada d'ella? Què és allò que dius, ostres, això, l'Alexia és el que més m'agrada? Que té molt caràcter, saps? És a dir, més que la tècnica, t'agrada allò la personalitat que té l'Alexia, oi? Sí, bueno, la tècnica també. Bueno, clar, suposo, però vull dir que això també està molt bé, això del caràcter. Tu també tens aquest caràcter al camp, t'agrada... Sí, també. Molt bé, perquè a més, amb els nens no hi ha cap problema, que siguin nens i nenes, tu, clar, portes tota la vida jugant amb això. Sí, estic acostumada. Clar que sí. Escolta'm, ja que estem tenint l'oportunitat de tenir les càmeres davant, tu a les teves companyes, amigues, els dius, hòstia, que s'animin a jugar a futbol, no? Perquè... Sí, ja els hi dic, però... No és fàcil, no? Doncs va, les convencem a que vinguin, oi? Perfecte. Doncs escolta, et deixo seguir entrenant, i que passis fred, tot i que tens guants, Gràcies, Sara. Vinga. Nosaltres anem amb més coses a la frontal.
Doncs vinga, que hem vingut fins al camp de la Fuliola, on aquí farem el nostre bar, perquè volem conèixer... Hola, què tal? Bones. Doncs què és el que pot menjar la gent quan ve aquí a veure a l'EFU, al bar de la Fuliola? Molt bé, doncs mira, aquí a la Fuliola el que fem és carn a la brasa, fem cargols, fem taules d'embotits, fem una miqueta de tot, la veritat, però el plat estrella és els cargols i la brasa. No podia ser d'una altra manera, eh? Per tant, no sé, gairebé ja en tinc ganes, però què ens heu preparat avui per nosaltres? Pues una llauneta de caragols amb les dues salsetes especials de la casa i llavors llonganissa amb pa torrat. Perfecte, doncs moltes gràcies. Vinga. Fins ara. Doncs vinga, aquí està el primer plat. Els cargolets, i aquí tens les dues salsetes i au, bon profit. Moltes gràcies. Doncs això ha estat tot per avui, on hem conegut l'EFU, l'Escola de Futbol Urgell. Ja ho veieu, un club singular que uneix tots aquests municipis amb un denominador comú, la pilota. Volen jugar a futbol i ho fan, I per això han de tenir un ordre, una logística molt ben pensada. I ens ho explicava perfectament el seu president i el seu coordinador. Tot ben estructurat, amb pares i mares, una altra singularitat que formen tota la junta directiva del club. I també amb una altra singularitat, la de la Sara, d'aquesta timidesa, però a la vegada aquesta determinació, de jugar amb nois i tenir caràcter com l'Alèxia. Un club meravellós i que comparteix diversos escenaris, com dèiem, per poder jugar a futbol, sigui quin sigui la mida del teu poble. Tots aquests continguts els podeu tornar a veure a la carta, a la plataforma de la Federació Catalana de Futbol FCFTV. Nosaltres, els de la Frontal, descansarem aquesta setmana i tornarem la següent, que és Carnestoltes. Fins llavors, que vagi molt bé. Adeu!